nostra proposta és dotar els barris de la transparència i els mecanismes perquè puguin decidir la seva programació i decidir com se gasta el diners del municipi per a la creació de diferents activitats culturals dins de cada barri. La nostra proposta és augmentar el parc d'habitatge amb preus socials en lloguer, abandonar les polítiques de vivenda protecció oficial en venda i potenciar-les de que són en lloguer, perquè d'aquesta manera mantenim el que és el patrimoni municipal al servei dels ciutadans del municipi. Des de Podem, el que busquem és, més enllà de resoldre aquests problemes, resoldre el que és la pobresa, no només energètica, sinó en general la pobresa que n'hi ha a Sant Cugat. Basant-nos en el camí per arribar a una renta bàsica, de manera que ja siguin pensionistes o siguin qualsevol col·lectiu que estigui en els llindars de la pobresa, tinga un suport municipal per a poder tindre els mínims de dignitat. Home, està vist que no podem limitar les actes al carrer per si un col·lectiu és capaç o no de tindre aquests mecanismes tecnològics per a fer la seva activitat. Aleshores buscarem solucions fomentades i dinamitzades des del municipi per a que els col·lectius culturals puguin fer la seva activitat, ja siga a espais adequats en interiors i en instal·lacions municipals que existeixen, com per adequar-los als espais públics en consonància amb els horaris també dels barris. Sí, aquest és un problema més dels problemes que es troben als barris, però que necessiten una coordinació entre els barris i l'Ajuntament. Cal fer un debat allà on es troba el problema per a veure com l'Ajuntament es coordina amb els diferents barris per a solventar-lo. La manera de solventar-lo poden ser diferents. Com limitar o controlar les poblacions de gats de colònies poden ser molt diverses i han d'estar en acord els barris en com es tracten aquesta problemàtica.